Hola amics, amb el programa d'avui acabem la nostra primera temporada i ho fem amb dues entrevistes molt interessants. En primer lloc, en Jordi Sargatal, tot un referent del naturalisme a casa nostra i un defensor del paisatge i el territori empordanès. La nostra recomanació d'avui, si esteu per Figueres, és la visita al Museu de la Tècnica de Figueres. La segona entrevista serà amb en Jair Domínguez, guionista, escriptor i ara també empresari cultural. Dels anys 70 descobreixo els aiguamolls, una mica per casualitat, baixant pel riu Fluvià començo a recórrer les zones en les llacunes entre la Muga i el Fluvià, me n'enamoro perdudament dels ocells i a través dels ocells de la zona. Jo estava allà estudiant els ocells i veia una gent que posava estaques i em deien que allò seria una urbanització preciosa, que seria per Llevant. Ja s'havia fet en Empuriabrava i Santa Margarita, fetes sobre zones d'aiguamoll. I en aquell moment tenia una pena terrible perquè pensava aquests ocells que venen aquí de migració, on pararan, on viuran tota aquesta fauna. Jo vaig començar tot sol aquí a mirar ocells, intentant portar alguns amics o algunes amigues, però duraven poc perquè jo ho passava molt bé però ells no s'ho passaven tan bé. Després, quan vaig començar a estudiar a Barcelona Biologia, al 74, vaig començar a trobar gent al Museu de Zoologia, en Martí Boada, en Salvador Filella. Tenia cert suport allà perquè aquí no hi havia altra gent que es dediqués als ocells. Quan vam tornar de Liège, al 76, vaig trobar una gent que feia fotografies, aquí hi havia en Francesc Guillemet, en Met, que fa les fotos del Bulli, en Jordi Coll, la Rosa Llinàs, la Zeta, i d'altres persones que llavors ells van fer fotografies i van fer una exposició que la passaven pels pobles explicant l'importància dels aiguamolls. La campanya de defensa va durar 7 anys i aquí sí que s'hi va anar afegint moltíssima gent. En aquella època hi havia poca consciència ambiental però molta capacitat de mobilització. Hi havia manifestacions de mils de persones a vegades i aquests 7 anys de campanya de defensa que van ser molt intensos, sempre dic que com que els meus pares em anaven pagant la carrera, en el fons el que em van pagar és la campanya de defensa perquè jo moltes vegades més que estudiar em dedicava en cos i ànima el que podia fer pels aiguamolls. Vam aconseguir finalment, fent una llei nosaltres mateixos, la llei d'Enidepana, que a l'octubre de l'any 83, o sigui ara farà, el mes d'octubre que ve, farà 30 anys, es declarés la llei de protecció dels aiguamolls de l'Empordà, la creació del parc. Llavors em van fer director a mi, quan jo vaig començar estava tot sol aquí, director i ningú més, i així va començar la història. Sí, jo crec que hem d'incidir en tot el territori, a més jo ho he dit més d'una vegada i ho repeteixo, que a la Costa Brava no s'hauria de construir ni un centímetre quadrat més. Ni un centímetre quadrat més, així de taxatiu. Això no vol dir que urbanitzacions que hi ha forats a dintre es puguin acabar d'emplenar, que zones degradades, que n'hi ha i moltes a Santa Margarita, a Empuriabrava, no sé on, es facin noves. Això sí, ara, ni un centímetre més s'hauria d'hipotecar per les construccions. Al 76, la campanya de defensa dels aiguamolls, en part també, va agafar força perquè en aquell moment hi havia el debat Costa Brava. El debat Costa Brava, primer, la gent que el muntava, reivindicava la protecció del Cap de Creus, del Montgrí, de les Gavarres i de Cadiretes, i no parlaven dels aiguamolls. Jo els hi vaig demostrar que els aiguamolls també valia la pena protegir-los i m'han fet cas de seguida, diguem-ne. Aquestes zones finalment hem aconseguit que siguin protegides perquè són les que jo considero que tenen més valor. Són les que mereixen ser parc natural o reserva natural, però això no vol dir que totes les altres zones d'entremig no quedin protegides, perquè seria una llàstima que quedessin unes illes de natura amb un paisatge fet una porqueria. Per tant, aquesta ordenació conservacionista feta en el litoral, evidentment, l'hem d'anar tirant cap a l'interior. No s'hi val que a l'interior cometem els errors fets a la Costa Brava als anys 60 i que es van repetir després als anys 80. Això no pot ser. Per tant, crec que
En aquesta zona no podem dir que no tenim equipaments turístics, tenim molts llits, tenim molts hotels, tenim molts càmpings, tenim bons restaurants. El que hem de mantenir és l'escenari, que valgui la pena, que la zona no estigui banalitzada, que tingui valor i que la gent pugui venir, pugui estar bé, però pugui anar a un parc natural, a una platja que sigui natural, fer una volta en barca amb un litoral rocós preciós, pugui anar al Bulli o sopar on vulgui, o pugui anar al Museu Dalí. És una zona amb un patrimoni natural i cultural riquíssim, que si la zona estigués banalitzada segur que no serviria tant. És que comença en plan gros aquí, comença fa només 30 o 40 anys, per tant és una generació. Els nostres avis no sabien què era el turisme encara, ho van veure ja quan eren grandets, diguem-ne, no? Per tant és una cosa molt nova que jo crec que l'empresari turístic d'ara, els alcaldes d'ara no són els de fa 40 anys, o sigui, fa 30 anys, quan vam començar la campanya de defensa dels aiguamolls, ens havíem de barallar contra el turisme, contra empresaris turístics. Ara, empresaris turístics són els nostres aliats, total, o sigui, perquè veuen que això, o sigui, que tingui un territori, que tingui un hotel o un càmping amb un jardí espectacular al voltant és un guany. O sigui, és absurd fer-hi més cases perquè tens més competència i banalitzes el territori. O sigui, si això fos l'Empordà, si s'arriba a urbanitzar els aiguamolls, jo hagués quedat, no sé què hagués passat, però hagués quedat desactivat. La força que em va donant a mi, un noiet de 18 anys, enamorat dels aiguamolls, et poses davant d'unes màquines i les pares, et fan cas. Finalment s'aprova una llei. Això tenim una força tan grossa que vam crear la IEDEN, vam aconseguir després també salvar el Cap de Creus, salvar l'Albera, després més tard salvar el Montgrí. Si això no hagués passat, tot aquest moviment de conservació no hagués funcionat, poder això d'aquí seria una zona absolutament banalitzada com Marbella, com Benidorm. Sí, poder ple de cases amb moltes vivendes, però que no valdria la pena, no n'estaríem parlant. O sigui, ja no se'n parla d'aquells que estan banalitzats. Ara el que es dona valor és a zones, diguem-ne, precisament que puguis viure bé, dormir bé, menjar bé, però visitar uns llocs que valguin la pena, si no. Jo veig un potencial enorme de l'Empordà, o sigui, és això, vull dir que té uns espais naturals. Si fem una mica de volta, començant per l'Albera, lliga amb el Cap de Creus, lliga amb els aiguamolls, lliga amb el Montgrí, amb el Baix Ter, amb les muntanyes de Begur, amb les Gavarres, amb Girona, amb Banyoles, a la zona volcànica, Alta Garrotxa, Salines Bassegoda. O sigui, tenim un gran ou. I aquí dintre hi ha una quantitat de territori preciós, és un escenari preciós. Valdria molt la pena que com a objectiu tota l'agricultura i ramaderia de l'Empordà fossin ecològiques. O sigui, és un lloc que a la gent li agrada, és de les comarques que a la gent li agrada dir que va a l'Empordà. Per tant, seria bo que gent que vingués de Girona, de Barcelona, d'on fos, de Montpellier, de Toulouse, vinguessin a passar un cap de setmana, poguessin comprar productes de qualitat a bon preu, ecològics, els deixin a buscar quasi les granges. O sigui, que passessis un cap de setmana i tenissis amb el cotxe carregat, com si és al supermercat, de productes bons per tota la setmana, a bon preu, a més, que es podria fer en una comarca sana. O sigui, crec que l'objectiu, el camí va per aquí. I per sort vam aconseguir salvar l'escenari. I si aquest escenari funciona, aquí podem representar noves funcions, diguem-ne, d'aquestes que ens permeten crear un futur de molta més qualitat. El Museu de la Tècnica va néixer d'una casualitat. El senyor Pere Pedrosa va sortir un diumenge al matí, se'n va anar per Figueres i en aquells moments a la plaça del Gra, i el primer diumenge de cada mes hi havia com una fira de brocantes o d'antiguitats i de peces així com un mercat petit,
i ell va trobar una màquina d'escriure, la va agafar, la va comprar, la va portar a casa i es va passar tota la tarda mirant-se-la, netejant-la, desmuntant-la, mirant com funcionava, i llavors buscava llibres, aviam aquella màquina de quina nacionalitat era, qui l'havia inventat, i no se'n va donar compte i es va passar tota una tarda sense anar a treballar. I aquí li va néixer una afició que ha acabat sent una passió. Tots els objectes que ell ha buscat sempre tenen un punt, un comú denominador, que és la mecànica. A ell sempre li han agradat la mecànica dels objectes, que facin alguna cosa. Una vegada van tenir ja tantes peces que ja no sabia on posar-les, les tenia a casa, les tenia al magatzem, les tenia a l'oficina, tenia peces a tot arreu. Vàrem considerar que en aquest edifici on estem ara, que havia estat la primera seu de l'empresa, de reformar-la i reformar-ho en un museu. En la segona planta, que és on estem ara, tenim la col·lecció de màquines d'escriure. La màquina d'escriure és l'alma mater de la col·lecció, és on va començar, és allà on tenim les peces de més valor i és allà on hi destinem més esforços en aquests moments. En la primera planta tenim la col·lecció de màquines de cosir i tenim també la dels rellotges. Els rellotges són Comtois, són rellotges francesos d'una zona de França que es diu Comte Moret i tots tenen una particularitat, que és que tenen un homenet, un autòmata en el pèndol. El moviment propi del pèndol i hi ha un doble moviment d'aquest autòmata. Això els fa mecànicament molt valuosos i molt importants. Les màquines de cosir són... La primera màquina de cosir era del 1830 i nosaltres col·leccionem des de la primera fins a les famoses Singer. I nosaltres ens hem dedicat a col·leccionar des del 1830 fins més o menys al 1910, 1920, que seria quan introdueix Singer la màquina de cosir en el mercat. I a la planta baixa trobem el que en diem les microcol·leccions. La col·lecció de telèfons, la col·lecció d'estufes, la col·lecció de guies Michelin, tenim la col·lecció de planxes, de gramòfons, de ràdios, col·leccions d'eines, molts objectes que ens trobem en la primera planta que potser només n'hi ha un, perquè no se'n van fabricar massivament. Des de mitjans del segle XIX fins als inicis de la popularització de la informàtica, tot el que hi ha aquí al museu tampoc ha canviat tant. I inclús, quasi tot el que hi ha al museu encara ho fem servir cada dia. El que passa és que s'hi ha afegit aquesta informàtica i aquesta gran tecnologia que li ha fet aquesta altra gran variació. Vull dir que és molt important recordar-ho, tant sigui per fer un repàs en la nostra història i després per veure una mica aquesta emprenedoria d'aquella època, la gent que tenia ganes d'inventar coses i de fer coses, i això no es pot perdre mai. Ara hem de tornar, estem en una època complicada, i hem de tornar-nos a inventar, reinventar coses, n'hi ha moltes per inventar, segur. Per tant, hem d'animar a tota la gent i tot el jovent que pensin, que rumiïn i que inventin.
escriptor. He escrit sempre des que tinc ús de raó i m'ha agradat, però és que fins a descobrir que et pots guanyar la vida escrivint passa una temporada, no? I quan acabes descobrint que és possible, doncs te n'alegres molt, i per això ho he seguit fent a la tele, a la ràdio i ara en llibres, no? Que és un món encara una mica desconegut per mi, però que intento tirar endavant. La faceta aquesta d'empresari, entre cometes, segueix una mica vinculada a aquest tema, perquè veu una mica per de formació professional, que he hagut d'anar a moltes presentacions de llibres, ja siguin propis o d'altra gent, quan feia de periodista al diari. Sempre havia buscat un lloc on es pogués fer una presentació d'un llibre, però al mateix temps després poguessis quedar allà, a prendre una copa, a parlar, no sé, a debatre una mica, un lloc de tertúlia, no? Cultural, on poguessis parlar gent amb les mateixes inquietuds, i d'aquí ve una mica la idea de crear aquest lloc, el Culturale, no? Que representa que és una mica un refugi cultural, encara que estigui camuflat dins d'un bar-restaurant. El nucli el forma aquesta idea una mica de club de lectura, de club de debat, un lloc on fer tertúlies, que per desgràcia és un lloc que ha desaparegut del mapa, no? Al pis de dalt tenim una sala d'exposicions, que no estem tancats a que sigui sala d'exposicions, però sí que és una mica un lloc així diàfan, on puguis passejar, parlar, mirar quadros, i la part de baix, que és on, diguéssim, està tot una mica junt, no? Hi ha la barra, la biblioteca, el restaurant, l'escenari per fer concerts, està tot junt, perquè una mica la idea és la barreja, aquesta d'estils i de conceptes que ja veieu és la tònica del lloc. El lloc era fer-ho que acabés sent un lloc familiar, no? Que tu quan entressis aquí ja tinguessis la sensació que és un lloc que coneixes, és un lloc acollidor i que no et tracten com un client més, sinó que és un lloc, és com si algú t'obrís les portes de casa seva, no? I teníem clar que no podia ser un lloc de pas, no podia ser un lloc cèntric, perquè no s'ajusta al que volem, sinó que fos un lloc que tu haguessis d'anar-hi expressament, no? Un lloc on tu et vols reunir amb els companys i debatre i parlar, és un lloc tranquil, un lloc allunyat del centre del trànsit, i que el busquis tu. Aquest carrer em semblava perfecte, el carrer Progrés, a més amb un nom molt adient, i va donar la casualitat que vam trobar aquest lloc, que era una antiga factoria del segle XIX, en un moment on la cultura està tan no seria mal vista, però la cultura està vivint els seus pitjors moments des de l'edat mitjana, doncs ens feia molta il·lusió un lloc dedicar-lo a la cultura. És una bogeria, és una idea anticomercial, la cultura no ven, ja ho sabem, però la cultura és totalment necessària, no? I no sé, tothom que té una mica d'inquietud, tothom que ha llegit, tothom que li agrada el cinema, l'art, la pintura, la fotografia en general, sap que és una cosa que tu has de defensar i has d'alimentar i necessita d'espais, perquè si la condemnes només a viure als museus o a les biblioteques, doncs acabes fent guetos culturals, no? La idea és mantenir viu l'esperit de la cultura, no? A principis de segle a Figueres això estava molt viu, no? Era una olla de grills, de tertúlies en bars, i hi havia uns grups intel·lectuals potentíssims, i això s'ha perdut en general, no? Figueres, el món va de capa caiguda, i la idea és que aquest sigui el primer de molts centres d'aquest estil. Sectors, l'art, vull dir, entendre, té una mica de tot l'art, no? T'ensenya a conèixer l'home, la manera de pensar, que defineix una mica la humanitat, no? A través de l'art pots arribar a conèixer moltes coses. Sempre m'ha interessat molt i segueixo estudiant, sempre que puc, no? A l'hora d'escriure tot això també. He acabat fent programes d'humor, tot i que no sóc un gran apassionat dels programes humorístics,
però sí que tinc certa facilitat per... Sempre és més fàcil fer riure que fer plorar, evidentment, no? I hi ha més demanda de programes còmics que de programes dramàtics, per això, al cap i la fi, que és un món tan tancat el dels guionistes que sempre acabem sent els mateixos escrivint a tot arreu, no? Vull dir, hem sigut els mateixos escrivint a Buenafuente, després hem passat a Polònia, a Cracòvia, a l'Intermedio, doncs hem anat fent voltes, sempre els mateixos, no? És molt diferent el que és un guió d'un gag, que és una cosa molt concreta, condensada en 2 pàgines, que per mi, que m'agrada més escriure, esplaiar-me i escriure més, doncs és com un refugi, la novel·la, com si diguéssim, no? Allà pots posar totes les teves idees, desenvolupar-les, en un món com estem ara, que tot és Twitter i Facebook, que et limiten tant com puguis els caràcters, alleuja molt tenir un full en blanc i tu poder escriure el que tu vulguis, no? A mi com a teràpia em serveix molt escriure i suposo que està reflectit en el que escric totes les meves pors i paranoies, cosa que en un guió de tele no ho pots fer. A part de formació professional, la crítica sempre apareix i el toc irònic o sarcàstic doncs també, perquè sóc una mica així, no? M'agrada buscar el punt d'optimisme, digue-li optimisme o alegria o ironia en el nostre dia a dia, no? També per culpa de la meva feina doncs m'he de llegir 4 o 5 diaris cada dia i al cap i la fi, si no et suïcides és perquè ho saps mirar des d'un prisma més divertit. Bé, amics, ens tornem a veure al setembre amb més convidats i més recomanacions. Fins aviat.